Que sigui en alemany? Ah, això és vostre. Ho podeu conservar, si ho voleu. Jo ja ho tinc al cap. Què? Havent-ho sentit un cop i prou? Sí, em penso que sí, senyor. A veure... Tot l'altre tros és una repetició, oi? Això no hi va gaire bé, oi? Heu provat... No us sembla que així és més... O així? Així, sí. Més bé? Què en penseu? Gràcies, signore. Jo volia cantar Déu i prou. Ell em va donar el desig de fer-ho. I després em va emmudir. Per què?